Hem rebut un vídeo on es veu una persona en un lloc i no sabem qui és, ni d'on ve, ni com ha anat a parar aquí, ni què li passa, ni qui és. Alguna idea de què és el que pot estar passant? Bueno, jo crec que aquesta noia passava per aquí i per curiositat s'ha parat perquè ha sentit un gos que mirava. Vale. Ha pensat que ha sentit olor de foc. Vale. Però és que a mi m'ha sorprès que ella estigués com molt sorpresa d'on estava o què era, es mirava les mans i mirava el seu entorn com si hagués aparegut. O potser només sentia com que ningú la veia i doncs es mirava les mans per saber si estava aquí. Ja, però després això del gos, o sigui, només és un soroll de fons, com el camió que passa. No sé. I les persones. Que aquelles persones han sortit per allà i anaven com molt tens. Però per això també té molt sentit el que diu la Solenda, la que sentia invisible, no? Perquè la gent passava de llarg com si no hi passava. Però és molt estrany que la tia estigui més a la carretera. També pot ser que estigui preparat. I és de nit. Jo crec que la observaria, no? O li diria, no estàs bé o això està preparat. No, jo el que faria directament és tindre-li por, perquè és una cosa que li remenava. Nosaltres hem dit que era una dona, perquè sembla una dona. Es diu Ivo, Pla de Vall Torres. El seu nom és Cristina Ferrer. Es diu Maria Àngel Rubiro. Creiem que es diu Lluïsa perquè té pinta de ser catalana. El nom, el cognom, Canterbury, perquè el té familiars d'Holanda de part de pare. Té 61 anys. Té 60 anys. Creiem que té 64 anys perquè té arrugues i el cabell blanc. Té 56 anys i va néixer el 27 d'octubre. Viu a Manlleu perquè el carrer és igual que el de Manlleu. Viu a Sant Julià de Vilatorta. Viu a Cerdanyola del Vallès. De partit polític és de la CUP. Viu amb un hàmster, una cobaia i un gat. De mascota té un periquito groc que es diu o referèndum o dència d'independència. I treballa en una biblioteca per estar jubilada. Treballa descoratjant anells perquè es mira les mans per veure si estan brutos. I fa pinta de treballar d'això, perquè va una mica deixar-ho. Treballa en un forn i té tres fills, Arnau, Pau i Júlia. Té una filla. Té dos fills, en Quim i la Caral, que en Quim té 17 anys i està a l'estat. Està al Regne Unit. És asmàtic, però fuma. La Caral té 29 anys. Estudia Medicina a Barcelona. És lesbiana, però no té nòvia. Ha perdut la memòria perquè un dia va caure escurant una xamanella. Va a Montserrat un cop al mes a veure la Moreneta. Li agrada caminar. El seu color preferit és el groc i el lila. Juga al parxís. Ens ha fet la pinta d'aficionada. Té problemes econòmics. No li agrada el cafè i beu te. Sembla una dona sensible i per culpa de les experiències que ha tingut és així.